Des de fa poc més de mitja hora, el port de la Sabina a Formentera, que ja està obert, però durant tot el dematí la borrasca Anna ha fet que Formentera restés aïllada. El temporal ha deixat cops de vent de fins a 66 km per hora i també s'han superat els 34 nusos de força, cosa que ha fet que l'autoritat portuària decidís el tancament dels molls d'aquí. I el resultat, que cap embarcació ha pogut ni entrar ni sortir d'aquí. I els usuaris que havien d'anar a Eivissa, ja fos per feina o bé per estudi, s'han hagut de quedar, i també els que havien de viatjar a Península per plaer. A terra també, els bombers de l'illa han hagut de realitzar una sortida. En concret, s'han hagut de desplaçar una benzinera propera per tal de reforçar unes planxes metàl·liques perquè no sortissin volant degut a la força del vent. Com dèiem, fa poc més de mitja hora que s'ha obert un altre cop el port de la Sabina i s'espera que la primera embarcació pugui sortir a les 3:30 direcció cap a Eivissa.